tardor, molt bé. Ve la tardor. Amb la tardor comença el temps de pluja. I quan ve la pluja, quan plou, què es poseu vosaltres? Què? A pujar per l'aigua. Botes d'aigua. I si ho aixafar, tots els vessants que hi ha. I no sabem què passa a les nostres cases, que sempre que tornem, l'aigua està dins les botes. Sempre. Però sabeu que jo també? Així amb el vostre paraigües. I si n'anem per baix els canals, perquè com tenim canals, són forats, xorren i ens peguen el fil. I passem una volta i una altra volta. Veritat? Al poble s'escolten trons, llamps, que miren tota la vall. I sabeu què? Que fa una música molt peculiar, la veritat. Però, per què fa el soroll?